Ràdio Gràcia, la teva veu, la teva ràdio. Molt bon vespre, avui és 15 de desembre, programa 73, estàs escoltant la trobadeta de Ràdio Gràcia a la 107.7 de l'FM, el programa on enriquim la cultura local i de proximitat al districte de Gràcia. Qui et parla és Enric Bautista i Altés, i avui som a la Bermuderia Les Cosines fent un programa en directe i amb les persones que ens han vingut a veure. Que us escoltin! Avui tenim uns convidats que marquen tradició. Som a les portes de Nadal i el que no pot faltar cada any són les representacions teatrals. Per això, avui tenim les direccions dels Pastorets del Teatre del Centre i el Teatre del Cercle. Tindrem les seccions habituals del programa amb Laia Roy i Jau Fible, i tot això serà comandat, com sempre, per en Jordi Domènech a la part tècnica. Posa't còmode perquè comença la trobadeta. Doncs sí, com us deia, avui som a Les Cosines, la nostra bermuderia de confiança, un lloc situat al carrer Rosa Puigrodon, Pla 14 bis, i és molt més que una bermuderia, és un espai cultural amb una programació molt apretada, les podeu seguir a Instagram, ideal per trobar-se amb els amics o fins i tot per venir sol i provar alguna de les seves especialitats com la ratafia, el vermut o les seves tapes. Un lloc que ens agrada perquè fa barri i et sents com a casa. Laia, Olats, gràcies per obrir-nos les portes. Dit això, avui parlarem de tradicions. La representació dels Pastorets és una cita anual que ens aplega com a veïnes, que ens recorda d'on venim i que ens desperta molts sentiments i emocions. Els més petits fins als més grans, portant els fills o els nets, els Pastorets sempre són presents a les festes de Nadal. La gent de teatre ho sap molt bé. La majoria d'actors i actrius han començat fent els Pastorets al seu barri o al seu poble, i alguns d'aquests fins i tot han representat a tots o a molts dels personatges de l'obra, començant sent i representant a infants fins a representar personatges adults o ancians. Tota una vida lligada als Pastorets. I algunes d'elles han acabat dirigint l'obra, com veurem a continuació. D'això en parlarem amb la directora dels Pastorets del Centre de Gràcia, Yolanda Fontanilles, i la directora de l'Estel del Cercle de Gràcia, Mercè Cessé. I us pregunto, quina és la vostra relació amb els Pastorets? Benvingudes i bon vespre. Hola, bon vespre. La meva relació amb els Pastorets ve des que vaig començar a fer teatre al centre. En el qual, a casa meva, fins que no es fa la primera representació de Pastorets, no és de... hi participem tots a casa meva, i aquest any m'ha guiat per fer la directora. O sigui que jo vaig fer Fúria, que a casa meus papers que m'agradaven, i aleshores ja no... I fer Fúria i ja està. Vaig quedar Fúria, doncs vaig dirigir fa 2 anys, vaig començar a dirigir a Fúries, i ara aquest any dirigeixo amb la Pilar Ruiz i la Marina, dirigim les 3, totes Pastorets. Molt bé. Tu, Mercè? Jo també, jo des que vaig néixer. Sí, des de sempre, doncs, vaig començar amb Pastoreta de 6 anys, 7 anys, 8 anys, i als 9 ja vaig fer de Benjamí, que és el paper protagonista infantil, i després Pastoreta de 10, de 11 o 12, fins que vaig fer tots els àngels, el Gabriel i el Miquel, durant molts anys. I ara, doncs, fa molts anys ja també que amb diversos equips el dirigeixo, aquests 2 últims anys no, i ara torno en solitari però amb un munt de col·laboradors que m'ajuden molt. És com no anava gaire errat quan he dit que molts personatges, Sí. Doncs recordem que al centre representen els Pastorets de Natzaret de Folch i Torres i el cercle representa l'Estel de Natzaret de Ramon Pallàs. La pregunta és com afronteu el repte aquest de dirigir-ho? A veure, a la primera part ha estat... El més difícil és quadrar els personatges, perquè nosaltres ho fem 12 vegades i cada paper té més d'una persona que ho representa. En total són quasi 49 persones. I el més difícil és quadrar
quadrar els assajos, que aquest any s'ho han fet ells, hem dit, mira, teniu que vindre aquests dies, que us escolleix el dia. Però el quadrant de les actuacions ha estat difícil, perquè el mestre s'ha fet també el dia 26, el dia de Sant Esteban. Clar, és un dia complicat, val? Però el podem fer aquest any. I llavors el difícil ha sigut això, perquè quan ho tens quadrat, ho envies, llavors comencen. Ai, és que jo el dia 4 venen els nets i vull fer-ho, perquè no m'ho has dit abans. Ara ja tinc tot repartit, no? I llavors, avui entregaré el definitiu, perquè just avui un dels dimonis va dir que té que substituir un dimoni a Satanàs perquè no pot fer-ho el dia 4. O sigui que espero que ningú es posi malalt i que ningú tingui problemes, perquè això és un altre. Bueno, i més amb la tongada que portem, no? Clar. Bueno, l'any passat va haver-hi una ritualitat i va haver-hi un dia que tots els lucifers estaven malalts i va tindre que sortir un dels directors a fer així, a lo loco. Ja. Per anar bé. Això. I tu, Mercè, com has afrontat això? Bé, vejam, nosaltres vam tenir aquests 2 últims anys un equip de 3 directors que van fer un canvi de mirada en la presentació de l'espectacle, no en el text, ni en el context, ni en el vestuari, sinó respectant escrupolosament el text i el context, com dic, van fer un canvi de mirada, un canvi de presentació, com una estètica diferent, com una imatgeria diferent. Hem de tenir en compte que l'Estel de Natzaret ja, per la seva concepció, ja és com seriós, així com els pastorets de Foc i Taules es van concebre pensant molt en els infants i perquè el públic es divertís molt, el nostre autor Ramon Pàmies no ho va concebre així. Després dels anys ho hem anat, diríem, fent cada vegada més divertit i més participatiu, però ell ho va concebre com una obra de reflexió, de profunditat, diguem-ne gairebé com un autosupermental per reflexionar sobre el bé i el mal, no? Aleshores, clar, amb el pas dels anys, cada vegada tots hem anat veient la necessitat d'apropar l'espectacle a un públic del segle XXI, un públic acostumat a l'audiovisual, un públic acostumat als videojocs. I això no vol dir, com he dit, trencar amb l'estètica de vestuari o amb l'estètica del context, però sí vol dir fer un moviment escènic i un joc de llums i un joc d'efectes que cridin l'atenció del públic d'avui. I una mica nosaltres treballem menys la imatgeria de l'infern, la clàssica de l'infern i el cel, això ho toquem menys. Anem una miqueta més a l'arrel del que volia Ramon Pàmies, del bé i del mal, però potser amb unes imatges que captin més l'atenció del públic actual. I aleshores, jo, com que ja tenia aquest camí fet, vaig accedir a la direcció perquè estic d'alguna manera retornant d'aquest model. Perquè has continuat. Sí, he continuat amb aquest model, però he afegit sobretot més infants, que més infants surtin, perquè normalment en el nostre text només hi ha 2 infants que fan els papers, els altres són pastorets, i aleshores jo aquest any he introduït, en lloc de 2 en sortin 7, que tinguin paper, que tinguin personatges, s'han repartit el text, i jo crec que dona molta més vida i també fidelitzem més els infants que els faci més il·lusió sortir i seguim la tradició. Nosaltres, ja és que surten los plans que ja estava pensat així. Ja estava pensat així. I amb això que dieu ara de parlar dels canvis i tal, està clar que la vida canvia, no? I tot està canviant i també evoluciona, no? I llavors també els pastorets, també l'Estel va fent aquesta evolució. Hem trobat aquesta evolució amb això que em deies d'aquesta visió del bé i el mal. I també volia saber això, aquest any, no sé si ens trobarem amb algun canvi, alguna evolució més. Bueno, nosaltres l'any passat ja vam fer evolució, hem posat també a l'Estel a l'època actual i el personatge de Rogalló, que és el personatge principal, ho fan noies i nois. I també els Josefers també ho fan noies i nois. I el Japó i Jonan, que són pastorets tradicionals, també ho fan noies i nois, perquè no veiem cap motiu per al qual les noies ho puguin fer. Avui tenia que havia de una d'aquestes persones, però s'ha emocionat. Allò que dèiem. Espero que la setmana que ve estigui bé. Perquè potser la setmana que ve... Ah, no, comencem aquest dissabte. Aquest dissabte comencem nosaltres.
Sí, sí. De sobte se t'ha anat una setmana. És aquesta setmana, i no l'hem Et Sí, veig ja, és et veig ja aquesta botet setmana. allà. Et veig ja botet. Saps aquesta setmana. I bueno, hem fet els canvis que hem fet aquest any, nosaltres, les tres, hem decidit fer petits canvis, perquè clar, és això el que dèiem, és una cosa que ja es ve de molt enrere, llavors els canvis s'han de fer a poc a poc, perquè si no tindries que fer 1000 assajos. Però clar, tenim 8 satanàs, 7 verges maries, 6 rovellons, 6 horrors, no? Llavors sí que hem fet petits canvis d'estètica, val? Hem fet canvis d'estètica i portar-lo més real, no? No tant... O sigui, és una xorrada, no? Per exemple, quan la Verge Maria i el Sant Josep s'agafen d'una forma molt tonta, o quan l'ajudava quan estava empressada, llavors hem incorporat a que sigui més real, saps? Que són tonteries, però bueno, són coses que van donant animació. Llavors, no és una sorpresa, nosaltres tenim un infern i els nens se tiren els infants. I es queden a l'infern i surten un rato els pastorets. Això als nens s'encanta. Vull dir, els pastorets duren mitja hora més per culpa d'això. I ells allà fent cua i cua i cua i s'encanta que estigui. I bueno, està bé. A mi m'agrada molt el que ha dit la Iolanda, perquè nosaltres també estem molt en aquesta línia i fa 2 anys enrere doncs vam introduir per primera vegada que la protagonista fos femenina, el Satanàs fos, n'hi havia 2, doncs un home i una dona. Per primera vegada amb 120 anys d'història. Bé, va haver-hi de tot, a veure, no a tothom li agraden tots els canvis, però jo crec que en general la gent hi va connectant, i fins i tot gent gran, Jo crec que són canvis necessaris. I jo també ho crec. I aquí m'agrada molt que també hagis parlat d'això, del fet de que ens sembla que els pastorets han de convocar la màxima gent possible i de la màxima tipologia possible. Gent més gran, gent més jove, criatures molt petites, criatures mitjanes, criatures grans, joves, adolescents. Jo he procurat molt fer com unes franges de rols per edats, de tal manera que els més petits vegin com una estructura, intueixin, ells no se'ls explicarà que aquí hi ha un pensament al darrere, no? Però que intueixin, ostres, i ara sóc aquí, d'aquí uns anys podré fer això, d'aquí uns anys podré fer això, d'aquí uns anys podré fer això, i això ens sembla molt important. I això de posar-hi dones, que se sentin convocades les dones, creiem que podem fer doncs els petits. Després gent gran, i aquest any he posat una senyora més gran, la matriarca. I nosaltres hem posat un senyor de 97 anys, Que fa de Simeu i fa de Gesser, però aquest any només farà de Simeu, perquè no s'atrevia a fer... També és veritat que ells tenen l'avantatge que hi ha més personatges els seus pastorets, hi ha més quantitat de personatges, nosaltres en tenim menys. Però bé, els anem ampliant, a poc els anem ampliant, i sobretot la presència femenina ens sembla important, molt important. I el detall que has dit de Josep també m'ha agradat molt, perquè nosaltres també ho estem cuidant molt, ja es va cuidar aquests 2 anys anteriors, el fet que la parella de Sant Josep i Maria siguin una parella enamorada. Ja sabem que segons la tradició i segons aquests textos que estem defensant com podem, doncs es coneixen el dia del boda, diguem, i per tant sembla estrany que es puguin enamorar. Jo una mica... Però bueno, és allò de l'amor a primera vista. Sí, jo el que els explico als meus actors i actrius és que, com que creuen molt en Déu, creuen que aquell home, aquella dona que Déu els envia és la millor persona que els pot enviar, i per tant és una mica com per justificar o per explicar als joves d'avui, de l'any 2021, que de seguida ja s'enamoren d'aquella persona a través de l'amor que Déu té per ells, diguem. I aleshores això és una manera d'explicar que no és un casament com imposat, no ens hem d'enganyar als nostres ulls d'ara, però al darrere hi ha aquest rerefons de la fe. I és per això que volem una parella que s'estima, una parella que s'abraça, una parella que es dona la mà, una parella... Jo sempre els explico que és un assaig de Mare de Déu que vaig fer quan tenia uns 30 anys, em fa uns quants, em fa com 40, no, espera, 30, 40, 70, no, perdó, a 35. Doncs, i aleshores que jo li donava la mà al xicot que feia de... Mira, aquí tinc la Verge Maria, i aquest any... Vull dir que jo li donava la mà, però ningú m'ho va dir, o sigui, sortíem del casament, un xicot de la meva edat i jo, que hauríem tenir uns 30 anys, ens vam donar la mà i el director va dir no, perquè no. I coses en podríem explicar moltes i prefereixo que parli d'altra gent, com el coixí d'embarassada de la Verge Maria. Quan fa, i això sí que no us enganyo, això sí que em fa 45 anys, ja us en dic,
algun director va dir, home no, la Mare de Déu ha de sortir embarassada a l'escena de Buscant Posada, la senyora de vestuari li va semblar molt malament. Molt malament. Home, això nosaltres, veritat, sort que no. No, però això li va parla de semblar fa bé. 45 anys ja, però a la Mare de Déu embarassada no, dic, home, però també ho va estar. Clar, perquè Perquè podria seguir explicant anècdotes, ja està. Està molt bé, està molt bé. Doncs sí, volíem remarcant també aquests canvis, com deies tu, amb les oracions femenines i tal. També aquest any he vist que hi ha llenguatge de signes, potser incorporeu... Sí, aquest any... Això no volies dir-ho, què passa? Sí, bueno... És un canvi d'aquest any? És un canvi d'aquest any. Nosaltres pertanyem, vosaltres també, a la coordinadora de Pastorets de Catalunya. Això estic aquí, A la coordinadora de Pastorets de Catalunya, que és un ens que agrupa els 72 grups de tot Catalunya que fem pastorets. Pastorets vol dir de qualsevol autor, Folqui Torres, Ramon Panyes, de qualsevol autor i de qualsevol, fins i tot, adaptador. Aleshores, aquesta coordinadora ens va fer una formació, ara fa un parell de mesos, i ens va animar molt els grups a que miréssim de buscar mesures inclusives pels nostres espectacles, perquè deien quin espectacle hi ha en el món, al nostre país, més transversal que uns pastorets. I aleshores ens va animar molt, ens va donar algunes idees de com fer-ho, i aleshores, si tot va com ha d'anar i els grups es conformen i tot funciona, aquest diumenge, dia 21, que és la nostra estrena, tindrem de públic a no sé quantes persones, us ho direm en un següent programa, això al gener en podem parlar, per saber com ha anat, no? Perquè no ho sé, perquè això ho està lligant l'intèrpret de signes, que té els seus canals de difusió, doncs potser vindran 25, 30, 35 persones de la comunitat sorda no oralista, per tant, la comunitat sorda que es comunica amb llenguatge de signes. I tenim l'intèrpret, que és un noi del barri, que el coneix molta gent, que es diu Enric Lluc, i ja fa molts anys d'escola al barri, i aleshores doncs, aquest noi està conformant el grup. Veurem entre demà i demà passat, a mi m'ho dirà. I 3/4 del mateix amb el dissabte, dia 27, que també ens hem posat en contacte amb una associació que es diu B1, B2, B3, que és una associació que té uns 1.000 socis, un miler de socis, que tots tenen problemes de deficiència visual, de diferent intensitat. No tot és la ceguesa absoluta, gràcies a Déu, hi ha molts graus. I aleshores també amb aquestes persones, si tot va bé i es forma un grup, doncs vindran el dia 27 i tenim ja una audiodescripció que he fet jo mateixa, he fet una audiodescripció, una persona que la locutarà, una app per baixar a tota la gent que vingui, ho tenim bastant preparat. Em van dir els de la Fundació, que molts tenen també aquestes deficiències visuals, em van dir, els socis no ho sé, nosaltres vindrem, ens fa molta gràcia. Vull dir, almenys ho farem per la mitja dotzena de persones que hi treballen. Bé, aquest any hem fet això. És un pas important cap a la inclusió, ens sembla important i tant de bo a poc ho anem implementant en altres obres de teatre i normalitzant, sí. Exacte. Aquest any, Iolanda, tenim alguna evolució, alguna novetat? No, aquest any no, però t'ho dic, es va agafar de sorpresa, perquè els directors que hi havia no van deixar i van dir, ostres, el repte ha estat aquest. El repte era tirar-ho endavant i l'any que ve, que totes tres continuarem, que ja ho hem dit, a veure sí que farem un canvi més significatiu. És a dir, que hem fet molts petits canvis visuals, de de que no impliqués molt canvi pels actors, perquè com que teníem els assajos que hi havia, doncs, clar, si no és que és impossible, vull dir, cada vegada que ve una Verge Maria explica-li tots els canvis, no? Hem fet canvis que eren més fàcils de portar i que tothom us podia assumir. Aquesta setmana tenim assaig cada dia. Assajaran cada dia en cada un dels repartiments, així que és estupendo. Però no hi ha hagut canvi. L'any passat va haver-hi un canvi de maquillatge, va començar a maquillar noies noves, una està aquí també, la meva filla també, i una altra noia que també ho fan. Llavors el maquillatge també és important, sobretot les fúries, no? I a mi m'agrada. Llavors hem fet algun canvi de vestuari. Hem fet un vestuari nou per al Sant Miquel i per les fúries. Que en un problema de vestuari de les fúries, quan són nois, el mallot sencer, com que no queda bé. Sabeu? I llavors, no l'han vist, és sobtats.
No l'han vist de sorpresa, ho veuran demà, perquè avui no ho veureu. I llavors coses petites que entre grups que serien més fàcil de portar, però novetats, en principi. Bueno, Déu-n'hi-do, tirar endavant. Ja, quan us vas dir, dic, és que jo faig les fúries, no, és que el Citet diu, bueno, he de dir que jo vaig ser canica, sempre riu, ja que estic. Bueno, som... Sempre, sí. Doncs, si us sembla, expliquem, perquè dèiem, no? Vosaltres feu moltes funcions. Comenceu aquest dissabte. Aquest dissabte, a les 6 de la tarda, fem aquest dissabte, o sigui, hi ha 20, 21, 22, 23, 26, que ho fem, se l'Esteve, 27, 28, 29, 30, 2, 3 i 4. I el dia 2, 3 i 4 venen els patges reials, els ajudants dels reis a recollir cartes. És especial. Al final, a l'última escena, quan entreguen les ofrenes al Rei Jesús, quan ja s'han entregat totes, apareixen les 3 patges reals. Recullen cartes i donen canvents. Sí, es fan... Està molt bé. Aquell dia, sempre està ple, però aquell dia és com... Uànicament. Emoció màxima. Emoció total. I les fotografies al final... Està bé. No és per passar la tarda, No, és per passar la tarda i sentar-se i passar-t'ho bé. Nosaltres no és una novetat, perquè no ho és, però el nostre rovelló és molt monafre. Finalment té un entrepà per 1000 i aquest entrepà acaba recantant tot el públic. Sí. I el públic participa una mica de l'espectacle, perquè quan ve el Jeremí està contant que se l'ha menjat, tot el públic és culpable. Però bueno, són coses divertides que fan riure. I després els dimonis, sempre que passen els dimonis, els que li criden al rovelló, que el dimoni està darrere, però clar, és un joc. Recordo que va haver-hi un nen l'any passat que es va aixecar i va dir al Satanàs, no, el Satanàs Sant Joquet, li va dir, tu ets tot, tu tens darrere, guida, no facis la volta només. Feien així, no? Se tiraven l'un de l'altre i el nen deia, no, però guida. I jo, aquell any vaig riure molt. L'any passat estava de director de Fúries, no, però vaig riure bastant. I llavors també l'any passat, ja com a Fúries, va estrenar un ball nou en el qual és visual, o sigui, ho fan en unes bengales de colors i els veus les retallades com es mouen. Això va ser un problema, perquè estan a les fosques, perquè els tècnics, que aquí donen gràcies a tots, no sempre entenen això. I llavors, l'any passat una noia es va caure perquè no van tancar la llum fins que van tancar abans. Clar, va pujar l'escala, no les va veure i se cayó. Però ha sortit d'abans. Està aquí. Mercè, explica'ns una mica els dies que fareu la funció. Bé, nosaltres no som tan valents com el centre, sempre ho he dit, són fantàstics. Fem 4 funcions, és veritat que tenim un teatre amb més aforament, també tot s'ha de dir, i aleshores ja ho dic en el sentit de que si ja omplim 4 funcions serem molt feliços. I de moment Déu-n'hi-do, falta una setmana per l'estrena i Déu-n'hi-do ja tenim pel diumenge 3/4 de platea, vull dir que ja fa goig. Fem aquest diumenge a les 6 de la tarda, dissabte vinent dia 27, el dissabte següent també a les 6, i el 28 fem una matinal a les 12, vosaltres no. Només faltava matinal. Doncs matinal a les 12 i a la tarda a les 6. Fem aquestes 4 funcions, cadascú juga també amb la quantitat de gent que té, amb l'afició que té, i he volgut dosificar. Em va semblar que posar el 3 i 4 de gener, em va semblar que seria complicat potser trobar més blanc. Sí, tot l'elenc i em va semblar, concentrem un 4 dies ben ple, però escolta'm, tant de bo sigui així, sí. Molt bé, doncs m'agradaria, ja que han vingut aquí actors i actrius que passin per aquí també, si voleu fem una mica de canvi, això no queda molt radiofònic, però podeu passar, podem passar primer o indistintament, aneu passant per aquí. Potser per on vols comencem? No, m'és igual, si volen passar indistintament que diguin, ara els preguntarem quin personatge fan, de quin centre, etc. I també aprofitem ara també mentre es van posant a lloc a veure que aquesta gent del públic, dieu-me, aixequeu la mà, qui de vosaltres ha vist les 2 funcions? És a dir, les del cercle i les del centre. Bueno, per allà aixecar una mà. No, això vol dir que no sé si es divideixen potser en què uns van a un lloc, uns altres van a l'altre.
esperem que gràcies a aquesta trobadeta que hem fet avui us convidem també a veure també l'altre espectacle, l'altra representació, perquè com veieu són molt diferents i val molt la pena. Bé, ja tenim aquí al meu costat, si vols presentar-te i dir-me una mica pues, quin paper fas. Com et dius primer? Bé, jo em dic Vicenç, Cucs de Soca Recorcada, ja podem venir per a Gràcia quan vulgueu vosaltres. Soc el Satanàs, un dels satanassos, nosaltres som 4 satanassos que ens anem combinant. Del centre, perquè, sí, tots del centre, al centre de Gràcia. Som 4, ens anem combinant perquè realment la feina del Satanàs és molt dolenta, fa molta dolenteria, hem d'agafar a molts bailets cap a les calderes del Pere Botera. Igual si ho féssiu totes les obres, igual t'enduries alguna d'això després en el teu dia a dia, no? Podria ser. Hem de i... controlar, encara que com jo els dic, perquè hi ha una escena que el Satanàs, a part que estem perseguint el Lluquet i el Rovelló, baixem entre el públic i sempre els dic, amb el fred que fa vingueu a les calderes, que aquí no pagareu, serà gratis la calefacció, però no volen venir, no volen venir. No, Els petits sí, perquè els agrada baixar a les calderes. Oh, i tant, els encanta. Molt bé. I com ja amb ganes ja de... Sí, amb moltes ganes ja de començar, de posar-s'hi, de veure els nous maquillatges que ens van fent cada any, perquè a més és una sorpresa, ella és una de les maquilladores i cada dia tens una cara diferent, inclús, que és molt sorprenent, i després, bueno, i anar combinant, i realment i és una feina molt difícil, i s'ha de dir, de la Iolanda, de la Pilar, també del fet d'organitzar, perquè, tot com hem dit, som 4 satanassos, però som molta gent i ens anem canviant tots contínuament, que és a part una de les dificultats, i jo vull dir-ho, del centre, perquè pensa que jo aquest any me'l faré 4 vegades i cada cop tinc un Lluquet, un Rovelló i un Llucifer diferent, i alguns dies el Llucifer ha sigut el Rovelló el dia abans, amb el que costa una mica més, però bueno, la gent s'ho passa bé, nens, veniu tots, que us esperarem allà a les calderes. Molt bé. Bona crida aquesta. I qui més tenim per aquí? Bueno, jo soc la Ona i aquest any m'estreno de Verge Maria, porto molts anys fent de Fúria i també maquillo a les Fúries i als dimonis. Carai, pluriempleo, això? Sí, aquí... Tots fan de tot aquí. Sí, i tant. I aquest any què? Llavors ara he passat de fer de Fúries de Verge Maria. Fer la veu tan dolça. Això és el que a mi em costa perquè jo tinc molt de caràcter. Però... Has hagut de treballar, això? Sí. Molt bé. Bé, te'n sortiràs, estic segur. Estic una mica nerviosa, però bé. Bueno, els nervis d'abans de la funció sempre. I el Lluquet. Sí, és un dels grans protagonistes dels Pastorets, no? El Lluquet i el Rovelló. Però a mi m'agrada també definir-me com el comodí de la trucada, també, perquè ja fa tants anys que faig això, al final des de que vaig entrar al centre amb 11 anys, en tinc 31, doncs farà 20 ja, que he anat evolucionant, no? És el que deia abans també del cercle, que ets petit i llavors aspires a fer. Doncs una mica em va passar això, i ara ja fa bastants anys que sóc el Lluquet i m'ho passo bomba. Els Pastorets és allò que l'any que no pugui fer-lo sabrà molt de greu, perquè tens aquest feedback dels nens, del públic. O sigui, és una obra que agrada molt, sobretot si amb els pares i avis que venen amb canalla, evidentment, però sempre tenir aquest feedback de la gent, surts de l'obra i et reconeix, i dius, ets el Lluquet, no sé, un any em van reconèixer al mig del carrer Sepúlveda, a la cavalcada de Reis, d'una nena, em va dir, tu ets el Lluquet, i bueno, aviam, avui no ho era, però sí, vull dir que és una obra que fa molt d'efecte a les famílies, als nens. Per cert, ara que dius això, igual potser et reconeixen més, no sé si... amb la barretina. Una barretina. Mira, justament els nostres Pastorets de barretina no n'utilitzem, pràcticament. Ni feu servir. Molta samarra, molt d'això, però sí, podríem... Com a novetat, Iolanda? Estar una mica actualitzats, bueno. Doncs això que... Però jo reivindico molt la barretina. Home, faltaria. I ha de ser. El dia que vinc jo, si us plau, que acabaran una mica suades les barretines, No, però molt bé, jo crec que és una obra que duri molts anys, que doni molts èxits com segueix tenint a dia d'avui, i res més, això, que seguir un any més, aviam què ens trobem. Jo vol dir una cosa, perquè jo la bona entesa que hi ha, aquí tenim el Lluquet, la Verge Maria i Satanàs. Sí, tenim aquí tots els pals. Tots els pals. Escolta, com animaria? Algú vol fer una crida per animar... Lluquet? Bueno, que jo crec que qui no els ha vist mai, doncs, castigats, no? Que vingui al centre, els envies a l'infern, per suposar, al centre, o al cercle a veure l'Estel també, vull dir, al final versions n'hi ha patades, a veure les dues. És una cosa que crea molta tradició, també, al llarg dels anys. Jo crec que és molt xulo
tenir aquesta tradició de dir, hòstia, els pastorets, i si ja ets una mica més gran i ja passes una mica del tema, tenir l'excusa, no? Tens una mica amb un fill, doncs anem a veure els pastorets, que també està bé. Veniu perquè sobretot la gent que no els ha vist mai, que tenen certa edat també, o que són joves ja de 20 i pico o el que sigui, aquesta és la complicada, jo crec que sí, però acabes venint allà i tu passes bé, sí. perquè rius, perquè al final és una obra, almenys la del centre, que trenca molt amb la quarta paret també, no? Que ara de cop ens persegueixen pel públic, no sé què, llavors agafes algú, corre, que em persegueix tal persona, amaga, no sé què, que té aquest punt juganer que està bé, fa aquest caliu de Nadal, que jo crec que és xulo, que és molt xulo. Doncs endavant, esperem que tingueu molts èxits, que segur que hi seran, i que us vingui a veure molta gent i que s'ho passi molt bé. Merci. Us sembla, fem canvi, encara tenim més gent aquí que poden... Sí, passarem tots per l'infern. Endavant. Mira, ara tenim la canalla, han vingut canalla del cercle. Seieu per aquí i m'expliqueu a veure què se sent això. Posta't una miqueta. Què se sent això de fer els pastorets, de fer l'estel al cercle, tu, aviam, és el primer any. Bueno, presenta't primer, aviam, anem per parts. Em dic Mateu, aquest és el tercer any que faig l'estel i per mi és molt xulo perquè fan com coses que van passar doncs fa molt de temps i us recomano que vingueu a veure l'obra. Molt bé, un aplaudiment, no? Carai, aquest noi té futur, ja ho estic veient. Qui més tenim per aquí? Jo em dic Rita, també porto 3 anys fent l'estel i m'agrada molt perquè surten molts nens, tots tenen algú de personatge i doncs que també us recomano que l'aneu a veure. Super. I al teu costat? Jo soc l'Aina, faig de Micol i jo també és el meu tercer any i m'agrada perquè l'any passat quasi ningú nen parlava i aquest any han canviat i quasi tots els nens poden parlar. Bé, bueno, aquí s'està notant aquí que els canvis han fet el seu fruit, estan tots ben orgullosos. Com porteu el tema d'assajos? Perquè això bastant bé, acabar tard, aquesta vida de la faràndula. Bé? Sí? De moment no interfereix amb l'escola, no aneu adormits? No, Els assajos que acaben molt tard, sí. Aquí ja... Bé, aquesta setmana prepareu-vos, perquè serà dura, aquesta setmana. Quants assajos teniu? 1, 2... Sí, un parell d'assajos. Molt bé. Molt bé. Bueno, heu animat, no? A tothom a venir? Sí? Algú vol dir alguna cosa més? No. Bé, no? Esteu contents d'estar aquí a la ràdio? Sí. Sí? Esteu sentint tot gràcia, Molt bé, doncs encantadíssims, ja ens veiem allà a l'escenari, us veuré des de baix, clar. Vale? Vinga, fins ara. I tenim encara un últim convidat, tenim el Carles, que em sembla que és el seu primer any, no? Si no m'equivoco. Què era el Carles? Vinga, aquest any... Explica'm, bueno. com has aparegut tu aquí a sobte? Bueno, digue'm l'edat i això, la gent no... Jo tinc una història una mica estranya, anem a dir, no? Jo he estat 35 anys al Teatre del Liceu i, clar, com a cantant professional, no? Al moment de jubilar-me, els cantants podem jubilar a una certa edat més jove que normalment es poden jubilar les persones que treballen en feines habituals o les habituals que hi ha en el món del treball. Llavors, doncs, al jubilar-me vaig intentar buscar coses que em poguessin divertir, que em pogués esplaiar. Sempre m'havia agradat molt el teatre, el musical i tot això. I bé, aquest any ha estat
una assignatura pendent doncs, que m'ha fet gràcia. Sempre m'havia agradat molt això dels pastorets i de l'Estel i tot. Jo he vist els dos espectacles, tant el de l'Estel del centre, del cercle, com els pastorets que fan al centre, no? I sempre m'havia llamat molt l'atenció, i ara aquest any doncs, bueno, m'he implicat en l'Estel, perquè com que també estic en el cor vivatge del cercle, doncs, bueno, i bé, doncs he trobat una diversió important. Fem uns cors que són com es diuen mòmios, que són uns personatges en els quals, doncs, aquests personatges van ser introduïts una mica per la Montse Gràcia del cercle, i eren com uns personatges que estaven com, diguéssim, estàtics, no? Vull dir, uns espectres. I aquest any, doncs, bueno, ja fa uns anys, fa com uns 2 o 3 o 4 que s'ha anat incorporant una mica de moviment en aquests personatges, doncs, i interactuen amb les fúries una mica, no? I bueno, doncs tenen aquest treball de conjunció, no? Diguéssim, i bé, és la qüestió de fer aquests cors, aquestes veus, i aquestes veus primers, aquestes veus segones, i també, bueno, una mica tot plegat. O sigui que... Doncs, escolta, un minut. Sí. Una crida a la gent que vingui a veure't i que vingui a veure doncs l'Estel, els pastorets. Doncs què diries? Jo animo la gent que s'animi a venir al centre i al cercle a veure aquests espectacles que són una meravella, i hi ha tanta gent implicada, no? Que donen molta vida al dia a dia, no? Al dia a dia de... Sí, a les festes... A les festes tenen un sentit molt maco. Sí. Molt bé, doncs molt d'èxit també, que vagi molt bé aquest primer any, aquesta estrena. Sí, home, sí, fa molta il·lusió, perquè ja dic, no, doncs estem contents de participar-hi. Fantàstic. Doncs ens veiem al cercle o on sigui. Molt bé. Gràcies per passar-te. Vinga, doncs, a reveure. Fantàstic, doncs mira, estem animant aquí a tothom a anar a veure aquests dies al cercle, al centre, aquesta tradició ja que és d'anar a veure els pastorets, i no deixem les tradicions perquè tenim el Jau, que ens porta una cançó molt nadalenca. Parla d'aquest nou membre de la família que ve per aquestes dates, que se li dona de menjar i que marxa després de fer-lo cagar, òbviament. Sí. És així, hola. Jau? Sí. Espera, que em posaré els auriculars, que si no escoltaré la cançó. Hola, bip, bip, bip. Són els altres. Va. Problemes del directe, no passa res. Tècnics, però... Hola, ja sentim la cançó, ja? De moment no sona, però ja sonarà. Sí, és una cançó que en realitat l'original és Santa Claus is Coming to Town, un clàssic nadalenc dels Yankees, però l'he agafat, igual que ells ens han pres tantes coses, jo els hi prenc la cançó i l'he canviat la lletra per una... En lloc de Santa Claus he posat el tió, però no el tió, simplement el tió i prou, sinó el tió com a reivindicació de salvem el pobre tió que pateix molt. De les garrotades. Sí. Endavant, orquestra. Vigileu, xavals i noies també, potser que us compreu un cas per Nadal. El tió arriba a la ciutat. Ja cal que us cuideu, millor no badeu, és un tros de tronc que us pot caure al cap. El tió arriba a la ciutat. Primer li doneu teca, després la pallisseu, l'alimenteu amb taronges perquè cagui la farteu. Ei, vigila el teu cap, vigila molt bé,
de rebre estafar-te aquest tros de tronc. El tio arriba a la ciutat. Sí, visca el Nadal sense violència vegetal, tions i tiones, diguem prou a aquest abús, que acabi per fi aquest bullying obtús. És l'hora de tornar els cops, tinguem gènere o no, ja n'hi ha prou d'aquest color. Acabem amb aquesta festa, traiem-nos les ganes de gresca. A Catalunya i Aragó impera aquesta tradició, acollir a casa per Nadal un tronc que no ens ha fet cap mal, mimar-lo durant uns dies i obligar-lo a fer cacones en forma de regal que després se'ls queden les persones. Ni tan sols se'l queda ell. Endavant, vigila el teu cap, vigila molt bé, que et pot caure al cap aquest tros de tronc. El tio arriba a la ciutat. Diu que s'ha cansat de ser apallissat i ve disposat a hostiar-nos el cap. El tio arriba a la ciutat. Ell veu com tallem llenya, ho té tot apuntat. Ell sap que els llits de fusta són fets amb el seu veïnat. Ei, vigila, xaval, i noia també, potser que uns comprem un cas per Nadal. El tio arriba a la ciutat. Gràcies, Barcelona. Gràcies. Gràcies, cosines. Però se sentia això? Vull dir, sentíeu la música també? Ah, molt bé, quin prodigi, no?, de la tècnica. Avui ens estem sortint aquí. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Jau. No, de res, aquí està. Encara en guardo un altre, no sé. Tu, home, i tant. Sí. Guarda-la, que traurem al final de tot. Sí. Bon vespre, Laia, què tal? Hola, molt contenta. Avui hi ha tants canvis d'aquí de cadira. Sí. Soc l'únic que no em moc. Què tal? Què ens portes avui? Mira, avui venies amb, no sé si vens amb avui recomanacions culturals, no? amb apunts vinc. Molt bé. No, a mi em fa molta il·lusió avui perquè abans ho parlàvem amb la Laia i amb l'Eulats, que fa un any, més o menys, va ser quan jo vaig venir com a convidada i elles també, i ens vam conèixer i va sorgir l'amor entre nosaltres, i va ser molt maco. Hem tancat un cercle. Exacte, hem tancat un cercle i és preciós, i jo no era conscient fins que no he arribat aquí i hem començat a parlar-ne. I ha sigut molt maco. Va ser l'últim programa, em sembla, també. Abans de Nadal, oi que sí? Perquè vam menjar neules. Sí. Jo me'n recordo d'això. No vam fer vermuts per això, però no, vam fer neules. Vam fer neules, avui podem fer vermuts. Avui sí, estem al lloc adequat. Estem al lloc, exacte. Després dieu que ens situa l'alcoholisme en aquest programa, no sé per què. Fer un vermut no és promoure l'alcoholisme, he dit. Bueno, va, anem amb les recomanacions culturals. Jo avui tenia molta pressió per portar propostes culturals per fer a Gràcia durant el Nadal, perquè al final el Nadal està ple de propostes i de recomanacions, i a part d'anar a veure els Pastorets, que ja sabem que tots hi anireu, al centre i al cercle més, tenim moltes més coses, i jo tenia molts dubtes de què portar-vos, de si fer-vos allà una llista i dir vinga, podeu fer això, i he decidit que no, perquè igual us atabalaré. Això sí que ja anirem penjant, això no ho he consultat amb tu, Enric, però ja anirem penjant recomanacions a les xarxes. Que ens segueixin a Instagram. Exacte, que ens segueixin a Instagram la Trobadeta, i que segueixin a Radio Gràcia també a Instagram. Doncs clar, aquí a Gràcia tenim 1000 coses organitzades per Nadal. Tenim propostes al cercle, al centre, als Lluïsos, a les biblioteques, als mercats, als centres cívics, a tot arreu. I jo, en lloc de parlar-vos de tot això, us volia parlar de la meva activitat preferida del Nadal, que és una cosa que em sembla meravellosa que tinguem aquí a Gràcia, que és la cavalcada de les carteres reials. O sigui, em sembla... Ja sé que tots la coneixeu, però tu em vas dir què vols portar, i et vaig dir, jo t'explicaré la meva activitat preferida de Nadal. Em sembla una meravella que visquem en un barri on la màgia dels Reis arriba un dia abans, que a la resta dels llocs som uns privilegiats i privilegiades de tenir aquí les carteres reials que venen el dia 4 de gener a recollir les cartes, i perquè totes les nostres cartes arribin als Reis abans de temps.
perquè els reis tinguin tot el temps del món per llegir-les, no com la gent que les dona a la cavalcada del dia 5, que han d'anar allà a corre-cuita. Són les primeres, aquestes arriben... Les de Gràcia són les primeres, exacte. I, ostres, jo crec que és una tradició fantàstica i meravellosa, i que siguin les... És molt màgica. És molt màgica, i que siguin les enviades dels reis, i cada rei té la seva cartera, que a més he estat informant-me i refrescant la meva memòria, i es diuen Ona, Citar i Estel de Foc, i tenen la Fundació Festa Major ha fet un conte sobre elles que explica la seva història, que és meravellós, que l'havia portat però jo no sé on és el meu bolso, perquè he pensat ja que hi ha públic l'ensenyaràs. El bolso? Ah no, la història. El conte. Però bueno, ja... Que se'l llegeixin, exacte. Ja ho posarem a Instagram. Les carboneres, no? També hi ha les carboneres, com per la ràdio no es veu, exacte. També hi ha les carboneres. I a més, hi ha un dia que aquí als Jardins Manuel Torrente expliquen el conte per tots els infants de Gràcia i que puguin saber la història de les carteres. Quin dia? Me'n recordo perquè m'he apuntat moltes coses, però això justament no m'ho he apuntat. No passa res, que ho busquin. Exacte. I també em sembla que és un dia per deixar... Ah, mira, sí. Que bé, algú ha remenat el meu bolso. És que em sembla meravellós. I doncs mira, les fantàstiques carteres reials del nostre meravellós barri de Gràcia. Districte, perdó. Ara que he canviat la intro, has vist? He canviat la intro i ja dic districte. De tots els nostres barris. Inclusiu. Exacte. Ara pensava també en els xumets, tu. Sí, també recullen els xumets, però crec que aquí ningú ha de deixar el xumet. Però bueno, igual m'equivoco. Però igual els nostres oients de la trobadeta tenim algun oient de xumet? O és pare o mare, o no? Jo crec que ja el deuen haver deixat. En principi, estaria bé. Què més, ja està? No, us portava una altra proposta, però també em direu que incito a l'alcoholisme. Els nostres estimats carrer Perla, en lloc de fer un pessebre vivent, fan el pessebre bevent. I em sembla una cosa, em sembla una fantasia d'activitat. I a més, el pessebre bevent. I és pessebre vivent, bevent. Per això, és un vivent. O sigui, és un pessebre vivent. És un pessebre vivent, bevent. Bevent, ja. Em peta una mica el cap. No sé és aquest... Mira, això sí que ho tinc apuntat. És com una ruta d'aquesta de bars o què? No, és només allà. Vas avançant i van donant... No, és només allà a Perla, ells no necessiten anar enlloc més. No, dins de Perla, dic, però dic que, clar, com és un... Organitza la comissió de festa. El pessebre vivent has d'anar caminant, no?, per anar veient les diferents escenes. Sí, suposo que sí. Saps? És com que a cada lloc vas... tasques, però dins d'un pessebre. Em sembla molt interessant. Molt interessant. Doncs és aquest dissabte 20 de desembre. Això sí que t'havies apuntat, Això sí que m'ho he apuntat, ho he vist. És aquest dissabte 20 de desembre a la tarda. Podeu anar al pessebre bevent a veure amb responsabilitat. I bueno, a part d'això, d'aquesta proposta tan curiosa i de les nostres estimades carteres reials, a mi m'agradaria destacar una cosa, que tenim aquí a Gràcia moltes entitats, moltes associacions, moltes fundacions, associacions que... Sí, perquè no hem parlat... Perdona que et talli, però si estic pensant jo, els pessebres, la fadrinalla... Continua. No, jo volia dir que ja que el Nadal és una època de consum però també de solidaritat, aquí a Gràcia tenim moltes associacions i entitats, i que si no sabem què regalar, jo ahir per exemple vaig passar per la Fira Solidària i vaig comprar alguna coseta, algun amic invisible allà a la fira. Tenim moltes associacions, moltes entitats que venen els seus productes, fer un recordatori a donar suport al comerç local, a aprofitar aquesta època on tothom està més solidària també, doncs, per ajudar a les entitats i associacions del barri, que jo crec que moltes viuen gràcies a això, a la solidaritat veïnal, i ho agrairan, i crec que és un bon moment, doncs, per llançar aquest missatge també de consumiu el comerç local, consumiu amb responsabilitat, i si no sabeu què regalar, exacte, i si no sabeu què regalar, penseu que hi ha molts regals solidaris per fer molts regals de proximitat. Molt bé.
Consum local. Consum local. M'encanta. Molt bé, doncs anirem acabant el programa, em sembla. Són a 55, oi? Fantàstic. Ens queden justament els minuts necessaris per fer una última cançó, per fer... Bueno, primer de tot ja agrair-vos, perquè jo crec que farem la cançó i ja la cosa ja és, no? Gresca i xerinola i ho anirem així per anar-ho tancant. Agrair-vos molt la presència a tots vosaltres que esteu aquí a les cosines veient-nos, escoltant-nos. Espero que heu passat una bona estona i bé, i als oients doncs el mateix, que tinguin unes bones festes, que doncs, tot això que hem dit, no? Que consumeixin a les botigues del barri i que passeu a veure els pastorets, l'estel, bé, que feu les tradicions com ens agrada fer-ho també, en família, amb amics. Exacte, i cadascú les seves, i la gent que en tingui altres ens les pot aportar i l'any que ve les recomanarem també. I res, i dir-vos que tornem l'any que ve, que avui és l'últim programa de l'any, tornem l'any que ve dia 12 de gener, i a més amb una visita també força interessant, perquè venen els castellers de la Vila de Gràcia i fem cultura i fem tradició i no sé, poca cosa més a dir-vos. Jo encantadíssim aquí, podria estar tota la tarda, però si a cas donem pas ara sí, en Jau, amb aquesta última cançó que tancarem. Bé. Presenta-la tu. Bé, és una cançó nadalenca molt coneguda, estem farts d'escoltar-la, ens surt per les orelles, és molt pesada. És la Mariah Carey amb All I Want for Christmas Is You, i dic que aquesta cançó s'ha d'arreglar, he de posar una lletra nova, i a més li dedicaré a les cosines. O sigui que, endavant, orquestra DJ Jordi, punxa, que ja la tenim aquí. Jo només demano vermut. Ja n'estic ben fart del cava, cada any bec el mateix, tant me fa si és fet a casa o si és un xampany francès. De mi ja estic saturat, em sento com un cunyat. Aquest any amb tu jo només vull veure vinga la ballaruga. N'estic ben fart del cava, cada any bec el mateix, tant me fa si és fet a casa o si és un xampany francès. No vull beure Coca-Cola, només una cosa sola. Al tio jo li demano i el mateix demano als reis, tot i ser republicà, si cal els beso la mà. Vinga, cosina, jo només vull beure vermut. Sí, baby, el Nadal és un percal, més val no estar molt serè. I si tens molta família, ja cal que et calcis, xaval. No vull fer cap altra cosa, a taula seré el primer. Posa'm 3 glaçons al got, que per dintre ja estic hot. Aquest any ho tinc ben clar, si vols per dinar i sopar, menja't un mamut, jo només vull beure vermut. Sí, baby, veig l'Enric pujat al sostre vestit de Pare Noel. La Laia el mira estranyada i en Jordi està flipant. Porta una rata Fiat, aquest Enric no canvia,
Baixa, Enric, i vine a la vermuteria i franquem un vermut per un embut. Ja n'estic ben fart del cava, cada any bec el mateix. Tant me fa si és fet a casa o si és xampany sencer. No vull un lot de Nadal, només una cosa em cal, fes-m'ho realitat. Jo només vull veure sí, baby, jo només vull veure vermut. Baby, everybody, jo només vull veure vermut. Jo només vull veure vermut. La trobadeta recomana fer un consum responsable. Ja està. Moltes gràcies les eleccions, com heu dit, moltes gràcies Jordi, la part tècnica, Jau, Laia, que tingueu molt bones festes. Visca Catalunya i bon any 2026! Visca!